Avui celebrem la cloenda del curs acadèmic a 12-13, llavors el que fem cada any és tota una tarda d'activitats que oferim als alumnes. Aquest any les activitats també s'han emmarcat una mica amb la celebració dels 20 anys del Servei de Català, que va començar, diguem, a l'octubre del 2012 i que acabarà també avui. Llavors, la primera cosa que farem avui és visitar l'arxiu, ens faran una visita guiada, ens explicaran com són aquestes noves instal·lacions de l'arxiu comarcal, on es guarden els documents, les fotografies, etc. Això és la primera activitat, que és una activitat que s'ha apuntat de l'alumnat que ha volgut. A continuació tenim a la sala de plens el que seria la culminació dels 20 anys, perquè nosaltres hem fet un auca, de fet no l'hem fet nosaltres sinó que l'ha fet molta gent, la va començar a pintar els nois i noies de l'escola d'expressió, el taller d'il·lustració i còmic, van començar a pintar les vinyetes d'aquesta auca a l'octubre i van treballar-hi fins al gener. Llavors d'això se'n va fer un bloc i d'aquest bloc es va obrir a la participació de tothom i tothom des del gener fins al maig hi ha proposat rodolins. Llavors hem recollit aproximadament uns 200 rodolins que s'han enviat a un jurat i aquest jurat ha triat per a cadascuna de les vinyetes un rodolí. Llavors hem compaginat una auca i avui es presenta aquesta auca. Això es farà a les 6 a la sala de plens. I de 6 a 7 doncs, hi haurà aquesta presentació en societat de l'auca i es donarà premis a la gent que ha participat com a rodolinaire en aquest concurs de rodolins. Això farem de 6 a 7. I a continuació, qui ha volgut també assistir-hi, hi ha un berenar popular que cada any fèiem als Jardins de la Vila Vella, però que aquest any, com que hi ha l'entrega de premis del concurs a la sala de plens, hem pensat canviar d'ubicació i el farem als Jardins de Can Joanetes, que és just al costat dels jutjats, aquests jardins que hi ha darrere l'Ajuntament, i allà farem un berenar popular amb pa amb tomata i, com sempre, en aquests berenars fem un concurs de postres del món. Aleshores, els alumnes d'arreu del món que venen a cursos de català i que volen portar unes postres, les porten i també doncs, triem quines són les millors, no necessàriament les més bones, pot ser doncs, les més vistoses o les que semblen més elaborades i els regalarem un CD signat per la Judit Nederman del concert que doncs, va fer aquí el mes de novembre per celebrar els 20 anys del Servei de Català. O sigui que avui una mica tanquem tot aquest cicle que va començar a rodar el mes d'octubre i durant tot aquest curs acadèmic doncs, hem anat fent activitats commemorant aquests 20 anys des del des del principi del curs fins ara i com a cloenda doncs, hi haurà el berenar però també la presentació de l'auca que pretén de manera molt informal i popular tenir 20 anys d'història recollits en una historieta divertida però que alhora doncs, deixi per escrit què s'ha anat fent pel que fa a llengua, a la ciutat d'Olot i a la comarca de la Garrotxa.